I avui a la secció de plantes i jardineria hem volgut recuperar aquest concurs al Viles Florides, que l'anem seguint des del 2011, que és quan va arrencar, i que premia aquelles localitats de Catalunya que tenen cura dels seus espais verds. Hi ha una 70ena de poblacions que hi participen, però Olot va ser la destacada l'any passat perquè va aconseguir 4 flors, n'hi ha un 5 màxim de distincions, i va obtenir el màxim guardó. I ara, si vostès volen tenir una casa de 4 flors com a mínim, anem a presentar el nostre convidat, que ens has d'ajudar. Ens has ajudat a tenir casa nostra tan bonica com Olot. És en David Soler, que ets el cap de jardineria de la Fageda. Hola, molt bon dia. Molt bon dia. Com ho fem per tenir un paisatge i un jardí i una ciutat tan bonica, Olot? Com ho feu? Primerament, som uns privilegiats perquè a Olot tenim un entorn natural ja que ens acompanya molt, que tota aquesta vegetació estigui maquíssima. Avui, com veieu, sembla que la primavera va arribant. Les flors arriben i de seguida queden boniques, i les ganes, això també és molt important per tenir el jardí. I noteu pressió des que vau obtenir aquest guardó o esteu actuant igual? Igualment, al contrari, això ha donat una força a tot l'equip en quant a il·lusió i en quant a que ha sigut un premi una mica a un treball que l'Ajuntament d'Olot ja ha posat en marxa durant uns quants anys a través d'un pla director i que nosaltres senzillament hem executat. Perquè la Fageda, tots pensem en la Fageda i recordem que és un projecte que inclou integració social, a més, no? Correcte, a més és la nostra missió del projecte. És l'objectiu. Correcte, és la inserció laboral d'aquest tipus de persones amb trastorns mentals dintre de la comarca de la Garrotxa i que tenim diverses activitats, però que jardineria de seguida vàrem veure que a l'estar en contacte amb la natura era una activitat molt terapèutica. Mira, tenim imatges d'alguns llocs d'aquests d'Olot algunes de les que ja heu vostres fet accions, no? Exacte. Què és tot això? En aquest cas podem veure doncs, els mòduls florals, les jardineres penjants. Aquí s'ha buscat un exemple mixte perquè dins una terrassa s'hi han adaptat uns mòduls penjants per acabar de completar l'entorn. I paisatges com aquest, sí. Aquí estem veient una rotonda que, diguem, anem suprimint zones de gespa per tal que reduïm el manteniment de la gespa i aportem una nova vegetació que ara parlarem, que és la de les plantes vivaces. Això és una cosa molt important. A la Garrotxa tenim el Parc Natural de la zona volcànica de la Garrotxa, com sabeu, i a Olot estem just al centre d'aquest Parc Natural. Per tant, no podem deixar de banda aquesta força atracció que tenim dels volcans i de la seva vegetació i què fem? La respectem a dintre la vila. Per tant, en molts de prats no s'actua. En aquest cas que hem vist hi havia les anèmones, que jo trobo que és un espectacle magnífic, perquè dura just 15 dies. Ara, abans que els arbres comencin, diguéssim, a treure tota la brotada de la fulla, aquestes plantes bulboses germinen amb les seves flors del terra. Ara ens donaràs ajut, ens ajudaràs perquè nosaltres puguem tenir un jardí ben bonic. Però hem volgut també veure què és el que esteu fent a les escoles, una mica per promoure aquesta passió per la jardineria. Hem anat a l'escola Cor de Maria i hem estat amb els alumnes de 6è de primària, primer fent la teoria. Classe de 6è de primària de l'escola Cor de Maria d'Olot. 9 del matí. Aviam, nois, noies, bon dia. Bon dia. Com podeu veure, avui parlarem una mica de Viles Florides. Olot estima les plantes, Viles Florides. Viles Florides és un moviment que el que fa és, amb diferents pobles de Catalunya, reconeix tots aquells municipis que treballen pels seus espais verds, enjardinats, florits, amb plantes. Aquí veiem un jardiner plantant i al costat també hi veiem cotxes que poden anar circulant. Per on serà més agradable passejar? Per la ciutat grisa o per la ciutat verda? La ciutat verda. Això depèn molt de vosaltres, del vostre comportament. El comportament de vosaltres per mantenir tots aquests espais verds. Com podem fer una ciutat més agradable? Que si no hi ha un contenidor, no tirar la brossa al mig del carrer i esperar que trobem un contenidor. Amb les plantes, què podem fer per tenir una ciutat més agradable? Per aquí davant. Arrencar les plantes. No arrencar les plantes. I vigilar jugar a pilota, vigilar anar ràpid en bicicleta. Explicada la teoria, també ens posen deures. Per sort, no tenen res a veure ni amb fitxes ni resums. Cada un de vosaltres agafi un test, agafi una mica de terra, la posa en el test i fa un forat i posa aquest planter petit. Us l'emporteu a casa i el cuideu. Vosaltres, no el jardiner ni els pares, vosaltres. I aviam, d'aquí uns mesos, com està aquesta planta? Una pregunta? Digue'm. I si els pares no volen? Si els pares no volen, s'ha de fer cas als pares.
Però tu, feina teva és convèncer-la. A tu t'ha agradat l'explicació que t'he donat avui? T'ha convençut? Convenç els teus pares. És l'hora d'anar al pati, però no per jugar, sinó per continuar el taller. Roger, aquesta activitat, qui l'organitza i quin objectiu té, quina finalitat té? Aquesta és una activitat que l'hem organitzat Viles Florides juntament amb l'Ajuntament d'Olot. El que volem donar a conèixer als alumnes és una mica d'educació respecte al medi ambient, la sostenibilitat, les plantes. Per tant, cada setmana feu una visita a una escola. Quin calendari teniu? Vam començar a principis de setmana i tenim un total de 5 escoles d'aquí a Olot. Ara el següent pas, els alumnes d'aquesta classe el que faran és, tenen un parterre preparat, els hi hem portat flor i planta i ells seran una mica els actors i els protagonistes. Bueno, nosaltres som els jardiners, jo sóc en David, ell és l'Antoni, i ara farem la part pràctica del projecte aquest. Avui aquí hem fet servir fems 100% orgànics, vull dir, són fems de vaca que hem tret d'allà a la Fageda. Aquí no tenim per poder ficar cap rec automàtic ni res, aleshores aprofitarem l'aigua de la pluja. Aquestes, dintre de mig any, cosa així, hauran agafat com 50 per 50, vull dir, s'arriben a fer quasi igual de grans que vosaltres. I després, un cop ho tinguem consolidat tot i ben ficat, un cop a l'any, quan passem a l'hivern cara a la primavera, vindrem i farem les podes. Doncs ara veiem aquests nois i noies que anaven a plantar aquest jardí, aquest parterre, n'hi dieu, i tu deies, el jardiner deia, agafeu fems de vaca. A Badalona no en tenim molts de fems de vaca. Què hem de fer la gent que no tenim fems de vaca a mà? Sí que és important preparar bé el parterre, perquè la matèria orgànica, si no és en fems, pot ser en compost vegetal, que es pot trobar a molts de gardens. Nosaltres a Olot tenim la gran sort que hi ha la planta de compostatge i totes les deixalles orgàniques es composten i tot això es recicla novament en els parterres. Per tant, quan nosaltres posem plantes aquestes, que això també hem parlat, diu la paraula aquesta de vivaces, flors, plantes vivaces. Aquestes són ideals per a aquests espais públics? Exactament. Nosaltres vam veure en el nostre entorn que els parterres eren de flor de temporada, el qual volia dir que contínuament estaven plantant i arrencant flor nova. Llavors vam anar a França a conèixer, perquè els francesos tenen una cultura molt avançada. Fa molts anys que tenen la ville fleurie, n'hi diuen allà, no? Sí, perquè s'hi van milers allà de pobles. Fleuries de molts, i nosaltres vam veure que hi havia diferents tipus de plantes que potser allargaven durant l'any unes èpoques amb flor i unes èpoques sense flor, però que es mantenien en el parterre, amb la qual no hem d'estar contínuament, anar renovant plantes, sinó que les vivaces... I això podem aplicar-ho a casa nostra, també, o no? Sí. Aquestes, per exemple, que tenim aquí, estan pensades per ubicar en un parterre. Sí. Això com es demana? Vas allà al lloc on la vas a comprar i dius, vull una planta vivaç. Exacte, perquè solen tenir arbustives, més altes, que és el tipus boix, marfull, etc. I les plantes de flor, de temporada, que són els geranis, les petúnies, les begònies, i entremig trobem aquesta gamma que és poc coneguda, que serien totes les vivaces. I garantim que sempre tindrem flor. Durant l'any, les vivaces fan el seu cicle, hi ha uns mesos de màxima floritura, però llavors a Olot, com les temperatures baixen, la floració també baixa, però la planta no es mora. L'únic que fa és s'asseca, els jardiners el que fan és podar-la, i ara de seguida a la primavera, amb les bones temperatures, revé tot i torna a fer aquesta composició floral que hem vist en les imatges. Escolta, en David aprova amb matrícula d'honor, però anem a veure aquests estudiants... Jo també. Aquests estudiants que seguíem, a veure si tenen traça a l'hora de fer de jardiners. Una per cadascú, agafeu una per cadascú. Vale, nois, agafarem eines, també. Ara toca arromangar-se i embrutar-se les mans. Va, nois, ja estem arribant aquí, on hem preparat el parterre. Aneu amb cuidado. Aquí s'on plantarem? Sí, ara plantarem tot això. Primer ficarem aquí i la deixarem sola aquí, ja veuràs. Ja la pots col·locar. Ara aquí aquesta, com que té força espai, li deixarem aquí un bon tros al voltant perquè pugui créixer i fer-se gran. Aixeca el test. Ara ja sé que el forat va aquí. Hem de mirar d'agafar que hi hagi la fundària necessària perquè la part subterrània de la planta, què són la part subterrània? L'arrel. L'arrel, molt bé. Doncs així el que farem és que tota la part subterrània de la planta quedi enterrada i la part aèria, que són les fulles, ens interessa molt que quedi a fora de la terra. El tema és que, sobretot, que quedi tota aquesta part enterrada. Ves agafant terra tu d'aquí i jo d'aquest costat. Molt bé, Alba.
Com reaccionen els nanos quan els estàs explicant com plantar les plantes? Molt bé, reaccionen molt bé, perquè el tema de tindre contacte amb la terra, poder treballar-ho, no? És la manera de transmetre, no? Que vegin que hi ha un esforç al darrere dels jardins, no? De tota la feina que porta, que ja ho han pogut valorar, però sobretot això, no? Jo crec que l'important per respectar és que veure i viure l'esforç que hi ha al darrere, no? Creus que seran uns adults que cuidaran millor del seu entorn? Jo crec que sí, perquè a més, aquí a Olot tenim el privilegi, no?, de viure una de les zones de Catalunya més parc natural, no? I esclar, vull dir, aquesta mainada ha crescut aquí, no? I és superimportant que tinguin aquests valors, no?, des de petits. I és que Olot, actualment, ostenta el títol de millor vila florida de Catalunya. I pel que sembla, les noves generacions estan disposades a defensar-lo. El que més m'ha agradat és d'aquí a Olot, que hi ha un espai molt verd, i en canvi hi ha llocs que no és tan verd, i m'agradaria més que tot fos verd. El que més m'ha agradat ha estat quan hem plantat les plantes i una mica l'explicació que ens han fet. Dóna'm un consell dels que us han donat a vosaltres de com tenir la ciutat més maca. Quan hi ha un contenidor ple de brossa, buscar-ne un altre per llançar i no llançar el terra. I, per exemple, alguna cosa que tu faries a casa teva, a la teva finestra o al teu balcó? Bueno, que els que tinguin balcó plantin algunes plantes allà. Olot, la millor vila florida de Catalunya! Quina passió per la ciutat també que tenen, I no és que siguin olotins, aquests nois i aquestes noies, Escolta. No ho hem notat. Escolta, ja sabeu, els que estan interessats a participar en aquest concurs de Viles Florides, que és important, com ara veiem, la implicació dels ciutadans, començant pels més petits, però, David, també altres col·lectius, no? Voleu engrescar-los? Exactament. Nosaltres ens interessa difondre aquest gran patrimoni natural que tenim a Olot, i com a Olot, moltes ciutats de Catalunya. Olot crec que és una de les ciutats de Catalunya que té més metres quadrats de superfície verda per habitant, i això fa que sigui molt important la comunicació, de fer entendre als veïns de que el verd és de tots, que l'hem de cuidar, l'han de conèixer, i que no passa res per remenar la terra, plantar plantes vivaces. Fareu cursos com aquests que feien amb els nanos, però també els fareu amb associacions de veïns, no? Exactament. Mica en mica tenim aquesta intenció d'anar a difondre el projecte Viles Florides a les associacions de veïns. Ara vaig a donar una idea, perquè vostès, escolta'm, Olot, només ha de ser Olot la que guanyi, no. Més pobles i viles de Catalunya han d'entrar en aquesta participació, a veure si hi ha l'any que ve, que no, si no vols no, però algú ha de desbancar Olot. Que s'engresquin. Que s'engresquin o no? Que s'engresquin. Que facin la competència. El més millor. A veure si entre tots fem una Catalunya ben florida. David Soler, cap de jardineria de la Fageda, gràcies per estar amb nosaltres. Molt bé, a vosaltres. Gràcies. Fins la propera.